No li van faltar paraules ni tampoc arguments. Fa 25 anys que no podem sentir la veu melodiosa i profunda de Montserrat Roig i pels que estimem les seves obres els hem viscut plens de tristesa i frustració. Va ser una dona compromesa que li donava paraula a les persones sense veu, a través dels relats reivindicadors i lluitadors que a poc anaven fent història. Amb un estil propi, va descriure situacions i va narrar esdeveniments que mostraven cruament la realitat de la difícil època que li va tocar viure. Els seus escrits tenen un valor documental molt important, atès que ens permeten reconstruir el nostre passat més recent i la possibilitat de conèixer i compartir les vivències de les dones durant aquells anys. Com ella deia, la nostra tasca, la dels periodistes, dels escriptors, dels artistes, és aclarir les zones fosques de la memòria col·lectiva dels nostres pobles. Montserrat Roig és el més clar exponent a casa nostra d'allò que algú ha anomenat literatura femenina. Escriu com a dona, conscientment com a dona. El 1946, en els barris de l'Eixample de Barcelona, va néixer la nostra escriptora. Va viure des de molt petita en un ambient familiar que li facilitava el contacte amb la literatura i per això es va llicenciar en Filosofia i Lletres. Escrivia novel·les i contes que va anar alternant amb reportatges i articles periodístics i va presentar i dirigir diversos programes de televisió, mitjà en el qual excel·lia com a entrevistadora. Va ser una escriptora molt reconeguda. El 1970 guanya el Premi Víctor Català amb el recull de narracions Molta roba i poc sabó i Tan neta que la volen. El 1977 obté un important reconeixement a la novel·la Els catalans als camps nazis, que aporta dades inèdites sobre l'Holocaust i que va ser guardonada amb el Premi de la Crítica Serra d'Or el 1978. També va realitzar columnes a la premsa diària en diferents mitjans i es va declarar públicament dona lluitadora per a la condició feminista. Tota la seva trajectòria literària, breu però intensa, està marcada per una obsessió, la qual ella sempre repetia i deia: «Sempre que escric una cosa és perquè no entenc el que veig». Les seves obres més rellevants van ser la trilogia composta per Ramona Déu, Temps de cireres i L'hora violeta. Ara, les dones no hem de ser lletges a la força si som intel·ligents, perquè som el que segueix, decidides, sensuals, independents, cultes, urbanes, fortes, encantadores, intel·ligents i, sobretot, molt i molt femenines. Quin pes hem de portar sobre, Mare de Déu, perquè sembla ser que l'home ho ha descobert, per fi ho ha descobert. Així descriu la Roig les dones i a les seves obres que a poc anaven donant nom a personatges que encenien l'espurna a un moviment feminista, on ella es trobava al capdamunt. Montserrat donava a les dones la llibertat en els seus relats, que en aquell temps la tenien arrebatada i lligada a altres. Aquí elles tenien el poder i les històries giraven al seu voltant. Per tot això, ens centrarem en una trilogia on la dona és un símbol reivindicatiu. Ramona Déu, Temps de cireres i L'hora violeta. En aquestes pàgines plenes de feminisme, ens explica l'entorn de les famílies Claret i Miralpeix. Aprenen a sobreviure en un temps marcat per l'obscuritat de la dictadura franquista, sense esperança de futur. El món femení està representat pels tres personatges principals que narren i viuen la història. Tres dones que somien amb una vida on poder disfrutar lliurement del seu veritable amor, els quals arriben sempre al fracàs. Li solen dir Mundeta Jove, però el seu veritable nom és Ramona Jove. Va néixer a Siurana, un dels pobles més bonics de Catalunya. Era una dona d'idees clares i amb una personalitat consistent i ferma. Tot i així, les relacions de parella han estat molt desnivellades. Es va casar amb el Francisco Ventura, segons ella, un home ensupit i desapassionat. Quan estava amb ell, es sentia una papallona més de la seva col·lecció, però en qui va tenir a la Mundeta Ventura. Per compensar la frustració matrimonial, va iniciar una aventura amorosa amb el Víctor Amat, que tampoc respondrà a les seves expectatives. La Mundeta Ventura. A la Ramona Ventura, filla del Francisco Ventura i la Ramona Jove, li diuen Mundeta, com a la seva mare. Va néixer el 1909, a l'Eixample, a Barcelona.
Des de ben petita ja se sent una dona dèbil, bleda, poruga i submissa. Primer de la seva mare, a qui admira però no entén, i després del seu marit, el Joan Claret, amb el que es va casar i van tenir 4 fills. Igual que la seva mare, va viure una mort tràgica acabat en el suïcidi de l'Ignasi Costa, l'amat. Abocada a una vida ben diferent de la que imaginava, la Mundeta Ventura no se n'adona dels diferents canvis que s'està patint a la societat del seu entorn. I amb la guerra civil ja iniciada, surt a buscar el seu marit entre les runes, on es sentirà per primera vegada en un estat de llibertat i maduresa. La Mundeta Claret. És la tercera de la generació. Va néixer el 1949, també a l'Eixample, i va rebre una educació d'idees més modernistes i va assistir a la Universitat de Barcelona. És la més lliure de totes tres i la menys sotmesa als condicionaments socials i morals. Va dur a terme una intensa vida nocturna relacionada amb el rock i l'alcohol. En realitat, també depèn d'un home i viu presonera d'una relació que la fa infeliç, en la qual no pren mai la iniciativa. En aquest cas, parlem d'en Jordi Soteres, que va conèixer a la Caputxinada de 1966. A diferència de les altres tres mundetes, sí que participava a esdeveniments històrics de la seva generació. És una persona vergonyosa, insegura i amb un concepte d'ella mateixa no gaire positiu. Si a tots aquests aspectes li afegim que va trobar-se en Jordi amb una amiga seva al llit, porten a la protagonista a un estat límit, en el que ella marxa i ven el seu cos a altres homes, exercint la prostituta. Influïdes per la societat i la perspectiva dels seus temps, lluiten en segon pla i totes tres tenen amors clandestins. Però, allunyant-nos de les relacions, la nostàlgia del recolzament i la vida en societat les persegueix. Es senten soles en un món on l'home les domina i les tracta com una papallona més de la seva col·lecció. Però elles saben on arriben els seus límits com a dones.